Recordeu que en aquestes manifestacions sempre parlem de 231 víctimes, 229 que van morir aquest fatídic dia i 2 operaris més. Pasqual, que va morir en novembre, i Antonio, que va morir en febrer en tasques de reconstrucció. Doncs en aquest recompte infame, avui hem d'afegir una nova víctima, un operari de Traxa que ha mort en Llíria fent faenes de reconstrucció de camins rurals. Per qui no sàpiga qui és Traxa, Traxa és una empresa de titularitat de la Generalitat Valenciana. Per tant, com veieu, hauran canviat alguns noms, però la negligència continua. Per això avui més que mai hem d'estar ací, amb les víctimes, per desgràcia, que poden encara continuar augmentant. La vida nostra està en perill. Mazón, a presó, Consell,